És possible tenir èxit a les xarxes parlant en català? Hola, soc la Berta Roca, faig vídeos en català des d'aproximadament fa 2 anys. Al principi vaig començar fent vídeos en castellà als 11 anys i els publicava a YouTube. Allà parlava en castellà, tot i que la meva llengua materna és el català, jo anava fent vídeos en castellà i explicava les meves coses, explicava quina és la meva rutina al dia a dia o ensenyava coses com què hi ha a la meva motxilla. A mesura que vaig anar-me fent gran, tampoc em vaig arribar a plantejar la importància de la llengua que utilitzava a l'hora de fer vídeos a internet, però després vaig adonar-me que allò realment a mi no em representava. Jo no parlo castellà amb ningú, ni amb els meus amics, ni amb la meva família, i llavors vaig començar a fer vídeos en català. Realment jo he notat molt de diferència, jo sé el que jo he sentit fent vídeos en castellà i la diferència que he notat fent-los en català i ha sigut abismal. Realment jo ara mateix visc de fer vídeos, gràcies a fer vídeos tinc la feina que tinc, gràcies a tenir seguidors en català tinc una feina estable a la ràdio, presento el programa Loft iCat i vulguis o no, jo això és una cosa que no m'hagués imaginat mai fent vídeos en castellà. Quan tu fas vídeos en castellà et poden seguir moltes persones, però vulguis o no, el públic sempre és molt més específic i molt més agraït quan ho fas en català. Per tant, penso que fer català és superimportant, especialment si és la teva llengua i si és la llengua amb la que vols seguir parlant, amb la que vols educar els teus fills. I penso que té moltes sortides a internet, fer vídeos en català és un tret únic i la meva experiència és molt bona, molt positiva.